Calia guanyar i es va fer. Ben criada, 60 TGN Bàsquet, 81. Victòria vital per aspirar la permanència a la Copa Catalunya. El TGN Bàsquet va reaccionar després de l'ensopegada de divendres a casa contra un altre rival de la part baixa de la taula, les Corts. La victòria era imperativa i les noies de Juan Carlos Arjona la van aconseguir per allunyar aquests fantasmes del descens i fins i tot per sortir provisionalment de la zona vermella de la taula amb un balanç de 4-11. Per darrere queden a un triomf de distància el mateix Bencriada, el Pinto i el Terrassa, i és que guanyar davant el Bencriada era importantíssim per les aspiracions de salvació. La màxima anotadora va ser Cristina Peña amb 22 punts la setmana vinent. Aquesta mateixa setmana no hi ha competició per la disputa de l'All-Star de Copa Catalunya. El següent compromís de Lliga portarà el TGN a bàsquet al pavelló del Sant Adrià B. Serà ja el 2 de febrer.